El motiu d'aquesta roda de premsa és la convocatòria del premi, el primer premi Gabriel Maura de relats breus en mallorquí. Això, com sabeu, és la primera edició. Bàsicament aquí el que farem serà explicar un poc quines són les bases, dir també que evidentment això són uns premis que tenen com a finalitat, com a propòsit, començar a posar fil a l'agulla del que va ser una tradició a Mallorca, que era la tradició literària en mallorquí, una tradició que se va estroncar a final del segle XIX, però que va comptar amb representants tan destacats com en Gabriel Maura, en el qual li dedicam aquest concurs. Se va estroncar, finalment l'altre dia seria un literista que finalment se va imposar gran seria la corrent dialectalista com han dit en la història, no? Però que efectivament hi ha tota una tradició literària. No és cert que en mallorquí no hagi hagut tradició literària, això no és cert. Basta recordar persones com en Gabriel Maura Montaner, en Pere d'Alcàntara Penya, en Bartomeu Ferrà, en dos Tomàs Aguiló, pare i fill, en mossèn Alcover, fins i tot certs assajos que va fer i certes historietes que va contar en Miquel de Sant Oliver, de Manuel de los Herreros, per veure que efectivament sí que va existir una tradició literària en mallorquí que desgraciadament se va estroncar en la normativizació fabriana, però que efectivament nosaltres de qualque manera voldríem recuperar perquè considerem que només així es pot dignificar el mallorquí i evidentment per extensió és mallorquí i seguís. Jo aquests dies hem vist com el govern de Armengol tenia la intenció de posar en marxa un pla de normalització lingüística, 136 mesures que han estat polèmiques, que han estat controvertides perquè de qualque manera violaven l'esfera privada i l'esfera política dels ciutadans, però nosaltres el que voldríem denunciar és que entre aquestes 136 mesures no n'hi ha hagut cap ni una que hagi estat potenciar les modalitats insulars, que com sabeu estan reconegudes en el seu article 35, però que aquestes mesures no n'hi ha cap ni una que hagi anat dirigida precisament a això, quan nosaltres hem denunciat de manera reiterada que efectivament les modalitats insulars o una bona part d'aquestes modalitats insulars no estan presents, per exemple, en els llibres de text dels infants. Per la qual volem fer aquesta denúncia, aquesta reclamació també, perquè el govern comença a tenir en compte aquest sentiment, aquest moviment mallorquinista que s'ha posat en marxa i que per tant considerem absolutament legítim i necessari per no perdre les nostres arrels i també per dignificar tot allò que s'està perdent a marxes accelerades. Pas a llegir les bases de la convocatòria. En primer lloc, la Fundació Jaume III, entitat que va néixer fa quasi 3 anys en la finalitat d'identificar el mallorquí i el mallorquí i Sant Vicent, convoca el primer concurs de relats breus en mallorquí. Aquest concurs obert a tots els públics de Mallorca cerca promoure l'expressió literària en mallorquí i posar fil a l'agulla a una literatura en mallorquí. Dignificar les nostres modalitats vol dir normalitzar el seu ús a tots els àmbits més formals, com la literatura, d'on han estat arraconats. El relat curt de mallorquí ha tingut 20 representants al llarg de la història, com Gabriel Maura, Bartomeu Ferrà, Miquel de Sant Oliver, Pere d'Alcàntara Penya, el mateix mossèn Alcover, Tomàs Aguiló Fortesa, Tomàs Aguiló Cortés, Manuela de los Herreros, una tradició que presenta el seu màxim esplendor a cavall entre els segles XIX i el segle XX, però que llavors, desgraciadament, com he dit, va perdre força fins quasi desaparegut. En el mateix temps, el concurs va homenatjar un d'aquests grans escriptors de relat curt en mallorquí, com és en Gabriel Maura, autor dels celebradíssims Aiguafort i pertanyent a una de les famílies més importants que ha donat Silla de Mallorca a la nació espanyola. Per tot això, creiem que és important posar en marxa iniciatives literàries en mallorquí que entronquin amb aquesta tradició, una tradició que ha estat interrompuda. La resposta en aquest sentiment que tenim des de la Fundació Jaume III ha estat la convocatòria d'aquest primer Premi Gabriel Maura de relats curts. Les bases del concurs són: base número 1, participació. La participació estarà oberta a tothom qui vulgui concursar d'acord amb les següents bases.
Base número 2, presentació i condicions. Les obres originals s'han de presentar en format Word, OpenOffice i PDF. Els originals se presentaran en format DIN A4, interlineat 1.5, el tipus de lletra serà Arial o Time New Roman, calendari 12. L'original tindrà una extensió màxima de 10 pàgines DIN A4 per una cara. Hi ha l'extensió màxima de 10 pàgines per una cara. L'original es podrà entregar a través de correu electrònic, a través de correu postal o bé en mà, a la seu de la Fundació. Per preservar l'anonimat dels originals se presentaran dins un sobre tancat on figurarà el títol de sobre. Aquest sobre haurà de contenir-ne un altre de dins, li hem dit sobre B, també tancat, on constin les següents dades de l'autor: fotocòpia del DNI, nom i contactes, domicili, telèfon de contacte i correu electrònic. En el sobre B s'haurà constar primer premi Gabriel Maura en mallorquí. En cas d'enviar-lo per correu electrònic, la Fundació preservarà també l'anonimat, de la mateixa manera que el preservarem naturalment en correu postal i si s'entrega en mà. Base número 3, els plans d'entrega. L'emissió d'originals començarà dia d'avui, dia 20 de juliol, i acabarà a les 12 hores de dia 30 de setembre de l'any 2016. Per tant, pràcticament tindrem 2 mesos i mig. Els concursants tindran 2 mesos i mig per presentar per inscriure l'examen. Base número 4, el model lingüístic. En compliment amb la finalitat dels Premis Gabriel Maura, les obres han d'estar redactades en mallorquí. Se valoraran especialment l'ús de lèxic mallorquí, l'ús de l'article salat, l'ús de morfologia verbal i no verbal mallorquina, de modismes i locucions mallorquins. Els originals estaran escrits segons un model lingüístic de les Illes Balears, el llibre publicat per la Fundació Jaume III, han d'estar escrits segons aquest llibre d'estil. Els concursants podran adquirir el llibre d'estil a la seu de la Fundació Jaume III, aquí mateix. De cara a la publicació de les peces guanyadores, si s'haguessin de publicar, el jurat se reserva el dret a la seva correcció o revisió, si fos necessari, d'acord amb els paràmetres lingüístics exposats, segons aquest llibre d'aquí. Base número 5, la temàtica serà lliure. Base número 6, drets, l'obra que se presenti ha de ser inèdita i original. No està premiada ni presentada a cap altre certamen, ni està compromesa. L'autor ha de tenir la plena possessió dels seus drets. Punt número 7, jurat. El jurat del Premi Gabriel Maura estarà format per el vicepresident de la Fundació Jaume III, que actuarà com a president del concurs, a més de professionals lingüístics, literaris i culturals que seran designats pel patronat de la Fundació i que s'anunciaran quan hagi acabat el concurs. Punt número 8, premis i entrega. El concurs comptarà amb els següents premis. Un primer premi dotat amb 1.000 euros que ha estat patrocinat per l'empresa Finca com a Sabor. A més, si no vaig... A més dels 1.000 euros de premi, també hi afegirem 2 nits pagades per la cadena THB Hotels, Amics i Pensió. També donarem un segon accèssit de 500 euros, patrocinats per Finca de Gamaner. L'entrega de prèmits serà durant el sopar del tercer aniversari de la Fundació Jaume III, que tindrà lloc divendres, dia 21 d'octubre del 2016, a Vini Comprat. Serà el tercer sopar que fem d'aquestes característiques. El primer i el segon sopar ho van fer a l'Escola de Son Pardo, i de qualque manera són sopars d'aniversari, on bàsicament, a part de celebrar un aniversari de la Fundació, també el que celebrem és el 25 d'octubre, dia en què Jaume III, el rei Jaume III, el darrer privatiu de Mallorca, va perdre la batalla de Montjuïc. Base número 9, acceptació de les bases. La participació en el primer Premi Gabriel Maura suposa l'acceptació d'aquestes bases. La resolució de qualsevol cas no previst en aquestes bases serà competència exclusiva dels organitzadors. El veredicte del jurat serà, per tant, inapel·lable. Per tant, declaro obert la convocatòria del
el primer premi Gabriel Maura de relat curs en Madrid. Això és tot, moltes gràcies. Si hi ha qualque pregunta per part dels periodistes. Que siguin totes. Aquestes bases el poden consultar a la pàgina web, a mà dreta de la pàgina web. Tenim les bases. Tindrem el dia 20 de juliol, a partir d'avui fins al dia 30 de setembre, per presentar aquests relats curts a Madrid. Gracias.